ser una olè d'aire. Ai, quan se vol es fica el llit amb aquesta calda. Sí, doncs. Què vol fer, Petrolina? És bonita. Ai, sí. I tant. Viure és patir. Viure és plorar. Viure és suar. Ai, quin talent té, doña Gorgòria. Una tonta pretensiosa. Oh, cara, que era passant d'un notari. I la mare, passant d'un col·legi. Ai, sí. Poca solta. Poca solta. I nosaltres també passem. Ai, jo m'ofego. Jo me'n vaig a dormir. Fins demà, si del vol, doña Petrolina. Que descansi, doña Gorgòria. Mireu que és prou. Sí. Amb 2 anys que ens tractem i vivim juntes i encara no ha pres el meu nom. Doña Petrolina per aquí, doña Petrolina per allà. Ai, doña Gorgòria, quin talent té. Bona nit, Nazària. Què tens? Què vols? Baixet, que hi ha misteri. Que li haig de descobrir un secret. A mi? De quin sant? Vostè deu haver vist que, com que jo des del primer dia la vaig trobar molt simpàtica, li tinc certes preferències, oi? Ai, moltes gràcies, per favor, però no m'havia pas adonat. És que vostè, tot i sent una senyora de totes prendes, és amable, senzilla i baixa, per això a mi té el cor robat. Ah, ja t'ho tornaré, si a cas. Pel bé que li vulgui, li recomano. Oi que no em descobrirà? Però si jo no sé de què va. Ja ho sabrà. Em promet guardar el secret? Això rai, sóc un secreter. Digues. Li recomano que no vulgui estar més. Acaba, dona. Marxi d'aquesta dispesa. Ai, ai, per què? Vostè creu que totes aquestes senyores són persones decents, oi? Esclar que sí, bé ho sembla. Doncs almenys n'hi ha una que... Engega, dona! Cada nit, quan totes dormen, surt del quarto i no sé on va, cap al balcó. Vols dir? Segur. Se'n vol convèncer? Doña Candelària, no deu saber res. Ja ho crec, per això cobra. Què dius ara? Ho vull saber. Mi què ets a fer? Jo? Què ets a fer? Miri, jo vigilaré, comprens? Si quan la fulana estigui a punt de sortir, jo... Com ho sabràs? Li trucaré, perquè cervesa no es farà del pany. És veritat, això. Aleshores, jo li trucaré formant la porta i vostè al tanto i ho veurà tot. Molt bé. Entesos? I tant. Mira, si això és veritat, demà mateix surto d'aquesta casa. No facis soroll, fins que l'avisi, eh? Sí.